Avui veurem el verb agradar, un verb de la primera conjugació, però amb algunes singularitats. En anglès diuen I love New York, I like music, però en català no diem jo agrado la música. En català diem la música agrada a mi. La música m'agrada. La música m'agrada o m'agrada la música. M'agraden les cançons, en plural. M'agrada el futbol, m'agraden els esports. M'agrada la fruita, m'agraden les cireres. Els pronoms són am, et, li, ens, us, els, però am i et s'apostrofen. Per tant, m'agrada, t'agrada, li agrada, ens agrada, us agrada, els agrada. M'agrada.